esdeveniments històrics que ens marquen d'una manera important a l'època del romànic. Un dels més importants, sense cap dubte, són les peregrinacions. A l'edat mitjana hi ha bàsicament 3 vies de peregrinació que es donen. Una que es coneix com la via francígena, que és una ruta que anava de Canterbury fins a Roma. Els peregrins que feien aquesta ruta reben un nom, que són romers, que ve de Roma. Després el camí francès de Sant Jaume. Els que fan aquest camí són els que realment tenen el nom de pelegrins. Aquest nom de pelegrins el fem servir de manera genèrica, però de fet, si ho volguéssim fer molt acadèmicament, pelegrins són els que van a Sant Jaume de Compostel·la. És una paraula que significa viatge estranger, un estranger que viatja, un viatge estranger. I després hi havia una altra línia de peregrinació a Terra Santa, que era des de Roma fins a Jerusalem. La gent que feia aquesta peregrinació s'anomenaven palmers, referent una mica al diumenge de Rams, a la Palma, a l'entrada de Jerusalem, amb els Rams i demés. Per tant, les peregrinacions tenen molta importància i ens centrarem en la que ens tocava més de prop, que és el camí de Sant Jaume, però abans una mica perquè veieu els 3 centres de peregrinació més importants que hi havia, com us he dit, Santiago de Compostela, Sant Pere de Roma i el Sant Sepulcre de Jerusalem eren els 3 destins que a l'edat mitjana se seguien. N'hi havia 2 més també de molt importants, diguem-ne secundaris, un al Mont Sant Michel, a la Normandia francesa, i un altre que tenim més a prop encara a Sant Pere de Rodes. La gent que peregrinava a Sant Pere de Rodes tenia les mateixes indulgències que la gent que peregrinava a Roma o a Jerusalem. I, com us deia, parlarem del camí de Sant Jaume entre els segles XI i XII, que és quan comença. Com us vaig dir la setmana passada, la resistència asturiana va aconseguir que el nord de la península ibèrica quedés al marge del domini musulmà. Mai va ser conquerida pels musulmans, aquest tros de territori. Una zona molt muntanyosa, de difícil accés. I aleshores, doncs, al llarg de tot aquest nord peninsular, va néixer com una mena de columna vertebral, un camí que va convertir-se en un símbol d'oposició, de frontera, entre l'islam i la cristiandat. Era el camí de Sant Jaume, una ruta de peregrinatge que venia des de més enllà de la frontera francesa, de fet, fins a la ciutat de Santiago de Compostela, i que es convertiria en un dels més importants fenòmens de la història medieval. Imagineu-vos, a l'edat mitjana, una corrua de gent ja aleshores, caminant, la majoria, alguns a cavall, seguint un camí en direcció a Sant Jaume, a Santiago de Compostela, amb tot el que això comporta d'intercanvi cultural, d'aportació de noves idees, de coneixement d'altres costums, d'altres cultures, etc. Amb aquest mapa, posterior, és de l'any 1648, del segle XVII, però ens marca els diferents camins de Sant Jaume que ja hi havia a l'època, tot i que nosaltres avui us parlaré breument del camí francès, que és aquest que està marcat en groc. Com us he dit, va jugar un paper decisiu en aquest intercanvi cultural amb Europa. Actualment, el camí de Sant Jaume, pel que respecta a la península ibèrica, acull al voltant de 1.800 edificis, d'estil romànic, la majoria, tant religiosos com seculars, tots ells d'un gran valor històric. La fita d'aquest camí, com tots sabeu, Santiago de Compostela, que constitueix, avui en dia, i ja era a l'edat mitjana, també era així, una de les zones urbanes més belles del món, amb una acumulació d'edificis romànics, gòtics i barrocs, doncs que n'hi ha per tota la ciutat. Si hi heu estat, doncs segur que ja ho sabeu. I tenim la catedral de Santiago, de Sant Jaume, presidida per l'impressionant Pòrtic de la Glòria, que encara avui és el centre de peregrinació per a milions de persones de tot el món. De fet, aquest any, salvant el Covid, espero, és un any, a Jacobeu, és un any, o any Sant Compostel·là, dieu-li com vulgueu. El Jacobeu es produeix cada any que el dia de Sant Jaume cau en diumenge. Per tant, no és una freqüència sempre la mateixa, cada 4 anys, cada 6, cada 10, sinó que és quan Sant Jaume cau en diumenge. Aquell any és l'any Sant Compostel·là o l'any del Jacobeu. Aquest any toca. El Pòrtic de la Glòria, a més,
està molt bé ara, quan es pugui tornar a anar a Santiago, perquè des de l'any 2009 estava totalment tapat, la gent que hi anava no el podia veure, s'estava restaurant, ja està obert una altra vegada, l'any passat o l'altre, crec que va ser, ja va quedar la restauració finalment acabada, després de molts anys de treball, molt meticulós, i és una obra impressionant que val la pena, doncs, només que per això, anar-lo a veure. Us en parlaré una mica del Pòrtic de la Glòria, tot i que el tema d'avui tampoc no hi vull dedicar massa estona, però crec que ja que el tenim aquí amb la fotografia, parlar-ne breument sempre està bé. D'entrada, el Pòrtic de la Glòria el va fer el mestre Mateo, que era un escultor que tenia un taller d'escultura. Es va fer entre l'any 1168 i l'any 1188. El pòrtic actual que veieu ara, de fet, no és exactament el que hi havia quan ell el va fer, quan el va fer el mestre Mateo, perquè algunes de les figures que hi havia van ser retirades per fer l'actual façana de la catedral, de l'Obradoiro, i actualment aquestes figures que es van retirar al segle XVIII estan ara guardades al Museu de la Catedral, al Museu Catedralici de Santiago. De fet, els experts diuen que, com a mínim, distingeixen la mà de 4 escultors diferents. Vol dir que el mestre Mateo, evidentment, no era ell sol el que estava aquí amb la maceta i l'escarpa esculpint el pòrtic aquest, tot i que era el director i el principal protagonista. L'obra original estava policromada, estava pintada. Si ara ho veieu amb la restauració, han tornat a retocar els colors i la veritat és que és meravellosa. Tota la imatgeria del romànic era pintada, passa que amb el temps, doncs, amb moltes d'elles han anat perdent la pintura. Estava pintada en blanc, en negre, en vermell, en blau i també en pa d'or. Aquesta policromia va anar desapareixent i amb la restauració que s'ha fet ara s'ha recuperat en molt bona part. Es va començar, com us he dit, l'any 2009. El Pòrtic de la Glòria té com a objectiu, el seu objectiu principal és representar una ciutat celestial. I per això utilitza diferents símbols que agafa de l'Apocalipsi de Sant Joan i d'altres textos de l'Antic Testament. De fet, es compon de 3 arcs. L'entrada de Santiago a la catedral són 3 portalades. La que veieu ara a la imatge és la principal, però a banda i banda hi ha dos portes més amb les seves escultures corresponents. I aleshores, doncs, representa l'arc central, que és el que estem veient, que és el doble de gran que els laterals. A més té una columna al mig que el suporta, que és aquesta columna d'aquí, i és el doble d'ample que els altres. Està dividit per aquesta columna. Aquestes columnes també se'n diuen mainells, però bueno, si diem columna ens entendrem millor, però si mai sentiu parlar de mainells, doncs vol dir el mateix. Hi ha la figura de l'apòstol Santiago, de l'apòstol Sant Jaume, que veieu aquí. Aleshores, si tirem més amunt, al centre d'aquesta obra, doncs tenim el Pantocràtor, que és la imatge de Crist en majestat, que és aquesta que veieu aquí. A més, fixeu-vos en la perfecció, fins i tot es veu a les mans i als peus les ferides dels claus d'haver estat crucifixat. I envoltant a Crist hi ha el tetramorf, aquestes 4 figures que veieu aquí, a esquerra i a dreta, a dalt i a baix. Hi ha el tetramorf, que són les figures dels 4 evangelistes que estan representats amb els seus atributs. A l'esquerra teniu a dalt Sant Joan i l'àguila, i a sota Sant Lluc amb el bou, i a la dreta tenim a dalt Sant Mateu i a baix Sant Marc, aquí baix, Sant Marc amb el lleó. Als costats dels evangelistes, a banda i banda, d'aquest tetramorf, d'aquests 4 d'aquí, darrere de Sant Marc i de Sant Lluc, ens apareixen uns àngels, ens apareixen 4 àngels, com veieu aquí, ens apareixen 4 àngels que estan amb els instruments de la passió de Crist. Els de l'esquerra, aquests que esteu veient aquí, aguanten, sense tocar-ho, però aguanten per una banda la creu i també la corona d'espines. Això a la banda esquerra. I a la banda dreta
aguanten la llança i els 4 claus que se li van treure quan el van desclavar de la creu. Sobre el cap d'aquests àngels, aquí formant aquesta semicircunferència que teniu aquí sobre, al costat dels àngels, això se'n diu, tècnicament és l'arquivolta, amb aquesta arquivolta que veieu aquí, hi ha tot un grup de savis, en total són 24, que representen instruments, i al mig tenim aquestes figures d'aquí més petites, aquesta banda i aquesta altra banda d'aquí, tenim les ànimes dels benaurats en una banda i a l'altra banda les ànimes dels que van a l'infern. I aquí dalt, com us he dit, els 24 ancians de l'Apocalipsi, cada un d'ells sosté un instrument musical que és com si estiguessin preparant un instrument, un concert, perdó, per lloar a Déu. Al mainell, a la columna central, tenim la figura de Sant Jaume, com ja us he dit, Sant Jaume Apòstol, amb el bastó de pelegrí, és el patró de la basílica, apareix amb un pergamí a la mà, amb un pergamí aquí a la mà, amb el que està escrit, aquí no ho podeu veure, però quan hi aneu ja ho veureu, on està escrit Missit et Dominus, que vol dir em va enviar el Senyor. Sobre el seu cap, aquesta part d'aquí, sobre el seu cap, la columna s'acaba amb un capitell on es representen les tentacions de Crist amb les 3 de les seves cares, les tentacions que va tenir. I a la part del darrere, que no la veiem, però per sota de Sant Jaume, o sigui, tocant arran de terra, pràcticament, això no ho veiem aquí ara a la fotografia, i mirant cap a l'altar major, que estaria doncs al fons d'aquesta imatge, mirant cap a l'altar major hi ha una imatge que és la figura agenolada del mateix mestre Mateu, que aguanta un cartell i diu, el cartell diu Arquitectus. O sigui que, de fet, el mestre Mateu va voler deixar clar que ell havia sigut l'arquitecte que havia fet aquesta obra tan bonica. Molt bé, explicat així breument el pòrtic de la Glòria. Per anar a Sant Jaume, al camí francès, tenim 4 camins que venen de França, el camí que surt de París, Orleans, el que surt de Vézelay i el que surt de Le Puy. Aquests 3 primers conflueixen a Saint-Jean-Pied-de-Port, a Roncesvalles, per Saint-Jean-Pied-de-Port per la banda francesa, Roncesvalles per la banda navarresa, i després un camí que surt d'Arles i que conflueix amb el camí de Roncesvalles a Puente de la Reina. Aquest camí passa per Son Port i Canfranc, per l'Aragó, i s'ajunta amb el camí de Roncesvalles a Puente de la Reina i segueix un sol camí que va fins a Santiago de Compostela. Potser alguns dels que m'escolteu l'heu fet el camí a peu, o en cotxe, o en bicicleta. Aquí veieu amb aquest mapa una mica el que us deia, el camí que surt de París, que conflueix aquí a Saint-Jean-Pied-de-Port, el camí que surt de Vézelay, que té un parell de variants aquí, però que segueix recte, també s'ajunta aquí, i el de Le Puy també ve per aquí a Saint-Jean-Pied-de-Port, el camí segueix fins a aquest punt de confluència que és Puente de la Reina, i després tenim el camí que surt d'Arles, passa per Montpellier i Tolosa de Llenguadoc, que entra per Son Port i Canfranc, passa per Jaca i també va a parar a Puente de la Reina, on ja segueix el camí Logroño, Burgos, León i finalment Santiago de Compostela. Uns 800 i pico quilòmetres des de Saint-Jean-Pied-de-Port o des de Roncesvalles fins a Santiago de Compostela. Si no ho heu fet, us animo a fer-ho, està molt bé. I es menja bé, també. Molt bé, les esglésies de peregrinació. Al llarg d'aquest camí es construeixen quantitat de monuments i d'esglésies, la majoria amb estil romànic, però pel damunt d'elles destaquen 5, diguem-ne, grans esglésies, grans monuments, que són les 5 joies més importants del camí, que són les esglésies de Sant Martí de Tours. 4 d'elles estan en el que actualment és l'estat francès i una és la de Santiago de Compostela. Sant Martí de Tours, Santa Fe de Conques, Sant Marcial de Limoges i Sant Serri de Tolosa. Fixeu-vos en la planta d'aquestes 5 esglésies i les similituds que tenen, entre elles 5. Fixeu-vos bé perquè són molt similars, no exactament iguals, però no em negareu que s'assemblen molt. Després parlarem d'aquesta estructura que tenen aquestes esglésies, però crec que és curiós comentar-ho ara.
La primera, Sant Martí de Tours, va tenir un incendi l'any 1096, ja no es conserva, que la iglesia original ja no existeix, es va reconstruir després de l'incendi, però a la Revolució Francesa va ser destruïda totalment, era d'estructura romànica i el sostre era gòtic, i no ens hem de confondre amb la que actualment hi ha, feta a imagen i semejança, de la que hi havia hagut, però que seria una església neoromànica construïda al segle XIX. Per tant, fa 4 dies. Santa Fe de Conques, a l'Aubèrnia, es va fer construir el primer abat va ser l'abat Udolric i es va construir entre l'any 1030 o 31 fins a l'any 1065. Veieu aquí a la imatge l'església, una vista aèria. Aquesta església té un tintell molt interessant, com podeu veure en aquesta foto. Té una traducció escultòrica pròpia que està lligada a l'abadia, o sigui, sembla ser que els escultors eren monjos o treballadors de l'abadia. És una església de les de peregrinació, com us he dit. La portalada es construeix o s'esculpeix al voltant de l'any 1120 i amb aquest timpà que veieu aquí es representa el judici final. A l'esquerra, novament, tenim els benaurats com el pòrtic de la glòria, si recordeu, els benaurats, i a la dreta tenim a l'infern. Encara conserva avui en dia restes de pintura original. L'abadia de Sant Marcial de Limoges, de l'any 1063, no es conserva l'original, tampoc és una església actualment d'estil gòtic, com podeu veure per la fotografia de la nau central. La de Sant Sarri de Tolosa, que es construeix... A veure, una cosa us voldria aclarir. Les esglésies, la data que veureu sempre, és la data de consagració. O sigui, el 1118 és quan l'església es consagra. És quan es fa missa per primera vegada. Normalment, amb aquesta data, les esglésies no estaven acabades de construir encara, però sí que estaven suficientment construïdes, com a mínim la part de l'altar, per poder oficiar missa. Però normalment se seguia construint i se seguia treballant. Per tant, les dates són sempre la data de consagració. Aquesta església està feta amb totxo i amb marbre. Aquí veieu, és una església també, doncs, la secció i després la planta. Molt maca el portal de Migeville. I finalment, Santiago de Compostela, que és el camí al destí final de tots els peregrins. L'església de Santiago de Compostela, aquí veieu una reproducció en 3D de l'església, vista aèria, doncs això és el cimbori, l'absis i les absidioles, i la porta de Plateries, que és una de les portes principals. Hi havia hagut una altra porta, que ja no hi és en aquest moment, a l'altra banda, que era la porta francígena, que el seu nom ve del camí francès, que és per on entraven els peregrins, a l'edat mitjana. Novament la imatge del pòrtic de la Glòria, en aquest cas teniu aquí el pòrtic sencer, no m'entretindré més a comentar-lo perquè tampoc no vull gastar-hi més temps. Quan parlem del romànic hispànic potser ens hi entretenim una mica més, però l'explicació general una mica ja la teniu. L'estàtua del mestre Mateo estaria aquí darrere d'aquesta zona d'aquí, per la banda que dona cap a dins. La porta de Plateries és una altra de les portes principals de l'església de Santiago de Compostela, també ricament esculpida, com podeu veure. Aquí veieu més el detall d'una dels dos dintells. Alguns conceptes per aclarir-nos tots plegats, perquè a vegades ens fem un lío quan parlem d'esglésies, catedrals, no sé què, no sé quantos. Anem a aclarir-ho. Què és una catedral? Una catedral és d'on depenen les parròquies i normalment també els monestirs. Una catedral té sempre un bisbe. Si no hi ha bisbe, no hi ha catedral. Per tant, té un bisbe amb els seus ajudants que s'anomenen família episcopalis. I una ciutat episcopal és un conjunt d'esglésies, normalment són 3, que una d'elles és la catedral. A les catedrals hi ha un capítol que podem dividir en 3 grups, o a l'edat mitjana, sobretot, es dividia en 3 grups. El que en deien les dignitats, formades pel degà o el prior, el cantor, el tresorer, el mestre escola i els ardiaques. Després hi havia els canònics, normalment eren personatges de la noblesa, no eren els fills primogènits, eren segons fills,
que arribaven a un càrrec eclesiàstic i que cobraven per no fer res, o sigui, per estar per allà matant la perdiu. I després el clero menor són els sacristans, que eren els encarregats de mantenir l'edifici. La catedral, dintre de l'imaginari medieval, tenim dos monuments meravellosos, no? Que són les catedrals i els castells. Quan pensem en l'edat mitjana, normalment, a part de les batalletes, doncs ens ve al cap això, castells i catedral. Per tant, la catedral és una referència al primer dels ordres de la societat europea medieval, que eren els sacerdots, i el castell és una referència al segon dels ordres, que eren els carrers. El terme catedral, al principi que apareix a l'edat mitjana, és una forma d'epítet, o sigui, es diu església catedral, i no es converteix en substantiu, sí, catedral a seques, fins al segle XVII. Ve del llatí càtedra, cadira, que era una espècie de tron reservat al bisbe. Així doncs, la catedral és essencialment, i això també és una bona part del seu èxit, l'església del bisbe. Clar, normalment associem catedral a esglésies grans, i això fins fa poc, de fet, era així. Actualment ja no és ben bé així. Per exemple, jo visc a Sant Boi de Llobregat i l'església, la parròquia principal de Sant Boi, que està abdicada a Sant Baldiri, depèn d'un bisbat, que és un bisbat, diguem-ne, nou, que és el bisbat de Sant Feliu de Llobregat. A Sant Feliu de Llobregat hi ha un bisbe, i el bisbe fa que l'església de Sant Feliu de Llobregat, que és l'església de sempre, la que hi ha hagut tota la vida, que és una església parroquial com la de Sant Boi, de fet és més petita. Però ara, actualment, a Sant Feliu tenen catedral. Per què? No és que hi hagin fet obres, sinó simplement hi ha un bisbe. A Anglaterra, a Espanya, a Catalunya i a França, la paraula va ser respectivament catedral amb una H intercalada en anglès, catedral en castellà i en català, i catedral en francès. Per tant, com veieu, paraules molt semblants. A Alemanya i Itàlia, la catedral es designa d'una altra manera amb una paraula que vol dir casa, domus, el que porta que en Alemanya es digui dom i en italià el duomo. Quan sentim parlar del duomo de Milà, o del duomo de Florència, o del duomo de Pisa, estem dient la catedral de Milà, la catedral de Florència i la catedral de Pisa. A l'edat mitjana, el que assegurava que la catedral fos excepcional eren les seves dimensions. Ara, actualment, com ja us he dit, amb l'exemple que us he posat ja no, però la catedral és un edifici d'una llarga tradició històrica. Apareix al segle IV i avui en dia encara té una doble vida, la seva funció com a església, com a lloc de culte, i també aquesta vida mítica amb l'imaginari de tots nosaltres com a gran monument. Neix al segle IV, quan es reconeix el cristianisme oficialment com a religió per l'Imperi Romà, i a l'alta edat mitjana, fins aproximadament l'any 1000, no és només tan sols una gran església, sinó que és una ciutat dins de la ciutat o un conjunt d'edificis que, com us he dit abans, s'anomena grup episcopal o grup catedralici. Aquest grup comprenia en general dues esglésies i un baptisteri, que un baptisteri era una església de batejar, el palau episcopal, una casa del clero, un hospital i una escola. Per tant, com veieu, era una ciutat. Altres conceptes que no hauríem d'oblidar i que no hauríem de confondre. Basílica. Una basílica és una estructura arquitectònica d'origen romà que tenia a l'època dels romans una funció econòmica i jurídica. Originalment els edificis servien per fer transaccions comercials i era com una mena de jutjat també. A mesura que va avançar el temps es van afegir altres utilitats amb els canvis canònics que hi van haver-hi i al final el que marca la diferència és la planta d'aquest edifici que la coneixem com a planta basilical. La planta basilical, després us ho explicaré amb un gràfic, està formada per una nau central que és més gran que les laterals, unes naus laterals que poden ser 3 o 5 i a la nau central doncs hi poden haver galeries. En definitiva, quan un edifici té aquestes característiques, una planta en forma de creu llatina amb una nau central i dues naus a cada costat o una nau a cada costat, es coneix com una església o una catedral de planta basilical.
Una coseta, Josep. Sí. Mira, la Rosa Cubell ens posa aquí el xat un dubte que té. Diu que has parlat de les claus i has dit que eren 4 de Perdona, la les què? creu i que ella pensava que eren 3, comenta. Els claus de la creu? Sí. Bueno, en principi eren 4, un per cada mà, i els peus sembla ser que sí que n'hi havia un, o sigui, això depèn. Però a Santiago, com heu vist, n'hi ha 4. O sigui, No, però sí, m'ha sí, semblat curiós que pensava que eren unes peus només de clau. sí, la imatge que tenim tots és el Crist clavat a la creu amb els dos peus com una sobre de l'altra, amb un clau, tens raó. Però a Santiago el mestre Mateu va decidir que n'hi havia 4. Vale, ja està, ja. Gràcies. De fet, lo normal era que n'hi haguessin 3, perquè els romans, quan crucifixaven els condemnats, ho crucifixaven amb 3 claus, una a cada mà i una als peus. Sí, sí. I la imatge que tenim de Crist crucifixat normalment és aquesta, però a Santiago de Compostela, al Pòrtic de la Glòria, n'hi ha 4, però m'agrada que ho hagis dit, perquè no deixa de ser curiós. Molt bé, gràcies. Us animo a anar preguntant coses. Ja us vaig dir el primer dia que si no ho sé, doncs us diré que no ho sé i en tot cas m'ho apunto i la setmana següent ho responc. Vale, aquí teniu la imatge de la planta basilical, que com veieu és una planta amb una nau central i dues naus laterals. Sapigueu que la nau central fa sempre la mida al doble de les naus laterals. I aleshores, sempre que parlem de planta basilical, doncs és aquesta forma, o sigui, una nau central amb els seus absis, etc. Aquí, per exemple, tenim la planta de l'església de Sant Climent de Taüll, com un exemple que ens serveix per parlar de planta basilical i que ens permet també explicar una mica l'estructura d'aquesta nau, d'aquesta església, amb un absis principal, dos absis petits o absidioles. Només hi ha finestres, amb el cas de Sant Climent de Taüll, a l'absis principal. Les columnes que aguanten l'edifici i que separen les naus laterals de la central. La portalada, amb un arc de mig punt, com qualsevol portalada del romànic, una porta lateral secundària i el campanar. Aquesta seria la de Sant Climent de Taüll, però sempre quedeu-vos amb aquesta imatge d'aquesta forma. Quan parlem de planta basilical, parlem d'això. Pot haver-hi també una altra nau a cada costat, seria igualment també planta basilical. I què és una església? Bueno, església, el significat de la paraula església és assemblea. És un temple cristià que es construeix específicament pel culte religiós, té un altar on es fa l'eucaristia per part del sacerdot i un espai pels fidels. Però una església també és una comunitat. Fem església, diuen a vegades els rectors, els mossens. I, per tant, és una institució que inclou els cristians practicants d'aquesta religió. També, per extensió, a partir del segle III, el terme es refereix a l'edifici on una comunitat es reuneix. Per tant, cal distingir l'església com a lloc d'adoració, com a lloc de pregària, de l'església com a comunitat o com a institució. I si parlem en sociologia, doncs la paraula denota un grup religiós universalista i institucionalitzat. Pot ser l'església catòlica, però pot ser l'església protestant, l'església ortodoxa, etc. I què és una parròquia? Per acabar de complicar-ho. Bueno, doncs en primer lloc és una subdivisió de la diòcesi, del bisbat. Una parròquia és igualment també, a banda, una subdivisió administrativa, perquè si ens oblidem per una banda, per un moment, del tema religiós, en moltes comunitats autònomes o estats, una parròquia és com si fos una comarca o una autonomia, no? Les parròquies d'Andorra o Astúries, per exemple, doncs parlen de parròquies, no? A Astúries no hi ha municipis, hi ha parròquies. La parròquia religiosa designa l'àrea geogràfica precisa amb la qual hi ha el territori amb el que tenim una comunitat parroquial. Tenim l'edifici de l'església i una àrea al seu voltant, un terreny al seu voltant que forma la parròquia. Recordeu la pau i treva de Déu que us vaig explicar la setmana passada, amb la qual no es podia entrar amb armes i es podien barallar dintre de la sagrera, que era el terreny que hi havia al voltant de l'església. La sagrera més l'església és la parròquia. I per descomptat, l'església parroquial
és el lloc de reunió de la comunitat davant del qual el pastor i els assistents celebren els actes religiosos, com ara la missa dels diumenges. Monestir. Un monestir és un edifici amb el qual acull religiosos que viuen en comú. Originalment, a l'edat mitjana, als principis, un monestir era una celda d'un sol monjo, que en aquest cas era un ermità o una anacoreta i, per tant, vivia en una ermita. Posteriorment, la tendència va ser reunir diversos monjos que estaven sols i establir una vida en comú. En aquest cas, els monestirs cristians s'anomenen abadies, que estan regides per un abat, o priorats, regits per un prior, segons el nombre de monjos o de monges que hi ha en aquest monestir. En tots els casos, la característica dels monestirs inicial, ara potser ja això no és així, però quan es van construir era així, és un edifici isolat a la natura, lluny del dia a dia, del bullici de les ciutats. Per tant, un lloc que permetés portar una vida espiritual apartada de les persones. En aquest sentit, el monestir és el contrari d'un convent. Un convent és una seu d'una comunitat però que està incrustada dintre de la ciutat que viu entre les persones d'un mateix poble o d'una mateixa ciutat. Per tant, monestir, edifici religiós que tenim allunyat del mundanal ruïdo, podríem dir, i convent, edifici religiós que també acull una comunitat de religiosos o de religioses que està dintre de la societat, dintre d'una ciutat, d'un poble, etc., que no està apartat al mig de la natura. Els monestirs podien variar molt en grandària, des d'una petita llar amb un sol ermità, com us he dit, o en el cas de les comunitats, amb un edifici amb habitatges, amb 2 o 3 monjos o monges, fins a grans complexos d'habitatges, amb tallers i desenes o centenars de monjos o monges. Una abadia, quan sentiu parlar d'abadia, és un monestir cristià que té, com qui mana, està governat per un abat o una abadessa que s'elegeix per la pròpia comunitat per un nombre d'anys o fins que es mori, depèn de cada cas. Perquè un monestir tingui un abat i, per tant, sigui una abadia, tingui categoria d'abadia, ha de tenir un mínim de 15 monjos o monges amb els vots solemnes fets. Si té menys de 15 monjos o monges, aleshores no és un monestir, sinó que seria un priorat. Però abans us parlo d'una cartoixa, que és un monestir, però d'un ordre concret, que és el dels monjos cartoixans. L'ordre de la cartoixa és una ordre monàstica que es funda l'any 1084 a Alemanya i els monjos que en formen part se'n diuen cartoixans. Tenen vot de silenci, entre d'altres, segur que ho teniu com molt conegudes, la cartoixa d'Escaladell, de Montealegre, de la Conreria, de Miraflores, de Burgos, etc. I el priorat. El priorat és un monestir governat per un prior, que etimològicament és el monjo primer, prior, monjo primer, i els priorats són menys importants que les abadies perquè la seva comunitat no arriba als 15 monjos o monges amb els vots ja fets. Per aquest fet, els priorats depenen sempre de les abadies. Alguns ordres monàstics, com els cartoixans, que us he comentat abans, no tenen abats, sinó que tenen priors. I una col·legiata. Una col·legiata és una església no episcopal que té capítol, o sigui, no és una catedral, no té bisbe, però té capítol de canonges i amb el qual es celebren oficis com a les catedrals. Per tant, és com una catedral de segona divisió, per entendre, la col·legiata. Catedral, col·legiata, etc. Sé que és una mica liu, però una miqueta crec que val la pena que comentem aquests conceptes perquè després amb el llenguatge col·loquial del dia a dia tendim molt a barrejar-ho tot. Molt bé, amb tot això tenim una nova, a l'edat mitjana, quan neix el romànic, segles X i XI, una nova organització eclesiàstica. Les regles monàstiques, els monestirs ja existien, els regien per normes visigòtiques, són abandonades en favor de la regla benedictina i es multipliquen les fundacions monàstiques benedictines per tot el territori d'Europa. Al segle IX, les fundacions monàstiques més importants són Sant Miquel de Cuixà, Ripoll i Sant Joan de les Abadesses, aquests dos darrers fundats pel comte Guifré, i al segle X, dels més importants podem anomenar Sant Pere de Rodes, Santa Cecília de Montserrat i Sant Benet de Baixa, entre d'altres.
Aquí tenim un mapa amb tot el terreny de Catalunya, la Catalunya Nova i la Catalunya Vella. És un mapa del segle XI, amb el que tenim ja molts monestirs marcats, arquebisbats, etc. Com veieu, el territori estava ja bastant poblat d'ordres religioses, de monestirs, etc. Ordres religioses. La més important de totes, els benedictins, l'ordre de Sant Benet, que es coneix com els benedictins, té branca masculina i femenina, va ser fundada l'any 529 per Benet de Núrcia a Montecassino, a Itàlia. És l'ordre monàstic més antic a Occident. Els seus membres pronuncien vots solemnes que, a banda del vot de pobresa, obediència i castedat, es lliguen a romandre sempre al monestir que han escollit. O sigui, ells, si no són canviats pel seu abat, que els diu vés en un altre monestir, no poden demanar el trasllat, per entendre. Han de seguir sempre el mateix monestir i han de seguir la regla de Sant Benet. Al segle X, amb l'arribada de les noves reformes, com l'ordre de Cluny i altres de similars, va augmentar molt la força dels benedictins. I ja que he citat Cluny, us parlaré una mica de Cluny. L'abadia de Cluny té un precedent, que és el monestir de Sant Gal, de l'any 613, que ja és de l'ordre benedictí, està situat a la ciutat de Sant Galen, a Suïssa. Va ser declarat Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO l'any 1983 i va ser fundat, com us he dit, l'any 613 i va agafar el nom de Sant Gal, que era referit a un monjo irlandès. Després, aquest monestir, la comunitat aquesta, es trasllada a Cluny i es construeix una abadia a la localitat de Cluny, al poble de Cluny, que està entre el Saona i el Loira, a la regió de la Borgonya, a França. Es funda el 2 de setembre de l'any 909 i aleshores aquesta abadia té diferents fases constructives, es va enxamplant, es va engrandint, com ara us explicaré una mica. De fet, les imatges que veieu aquí són de la darrera abadia de Cluny. De fet, es coneixen les diferents abadies com Cluny 1, Cluny 2 i Cluny 3, en funció de cada una de les reformes i ampliacions que es van fer. Però bueno, Cluny es va convertir en el monestir més gran i prestigiós i en la institució monàstica millor preparada a tota Europa. La influència de Cluny es va estendre des de la segona meitat del segle X fins a principis del segle XII. L'abat Bernat va ser el primer abat de Cluny, que va començar la seva construcció l'any 910, Cluny 1, i aquesta construcció s'acaba amb el seu successor a l'any 927. Després tenim Cluny 2, el quart abat de Cluny, Mallel de Cluny, mana construir Cluny 2 a partir de l'any 948 perquè l'edifici que hi havia es considerava molt petit i es consagra l'any 981. Cluny 2 es caracteritza per una capçalera complexa amb absidioles i un atri a la façana oest i amb un nàrtex que aquest està entre la façana i la nau. Després explicarem aquests conceptes. Sobre el creuer de Cluny 2 es construeix un cimbori molt alt i aquesta disposició de la torre sobre el creuer és gairebé una norma absoluta a partir de llavors en totes les esglésies romàniques de la regió. Més tard, a Cluny 2 s'hi afegeix un claustre. I comença la construcció més endavant de Cluny 3 a l'any 1080, quan era abat a l'Ull de Samur. Aquí teniu una foto més o menys actual del que actualment queda d'aquest monestir de Cluny 3. L'ordre de Cluny va créixer molt, el nombre de monjos que assistien als oficis religiosos i els impressionants temples que es van obrir per totes les abadies rivals que competien amb els de Cluny, fins i tot els priorats, van deixar l'església de Cluny 2 molt obsoleta i aleshores l'abat Mallel va descriure l'església que tenien com un graner estret i vetust, a l'any 1115. L'any 1088 es du a terme la simbòlica col·locació de la primera pedra de Cluny 3. Aquesta església és destruïda a la segona meitat del segle XII per un incendi, però després es reprèn la construcció a principis del segle XIII i es completa aquest gran nàrtex a l'any 1220 amb estil ja gòtic, perquè el romànic ja havia estat deixat i ja es construïa amb gòtic.
L'abadia serà durant aquests moments i durant 3 segles l'edifici religiós més gran d'Occident, amb 187 metres de llargada, fins a la reconstrucció de la Basílica de Sant Pere de Roma a l'any 1506, que s'amplia i passa a ser aleshores l'edifici més gran. Davant d'un edifici d'aquestes dimensions, calia fer un reforç estructural i es van fer contraforts, que també explicarem el que són, i es resolen mitjançant una mena d'arcs, que això és molt important per la història de l'arquitectura, perquè a Cluny 3 es fan uns arcs que són els predecessors dels arcbotants, que són els arcs típics del gòtic, aquests arcs que en les esglésies gòtiques veieu a la part de sobre, a l'aire lliure, que deixen un espai al mig i que són reforços per aguantar la nau central. Aquí teniu un dibuix de com era l'abadia de Cluny 3, va ser saquejada i destruïda a l'any 1790 pels revolucionaris de la Revolució Francesa, que havia començat l'any anterior, el 1789, i en l'actualitat només queda una petita part del conjunt arquitectònic original, que és aquesta part de la capçalera, i l'any 2007 va ser considerada com patrimoni europeu. I fem un pas de Cluny al Cister, sempre dintre dels benedictins. De fet, Cluny, com passa malauradament, es fa gran, es fa ric, es degenera, rep moltes propietats i allò es desmadra una mica i neix com a alternativa al Cister, als Fills de l'Aigua. Es funda l'any 1098 a l'abadia de Citeaux, a la Borgonya, i el que pretén és seguir la regla de Sant Benet pura, en tot el rigor i el carisma dels seus orígens. Els seus membres s'anomenen cistercencs, benedictins blancs, perquè porten l'hàbit blanc, o bernardins, per Sant Bernat de Claravall, que és una mica el seu fundador. Els edificis del Cister són totalment buits de decoració, o sigui, no tenen cap mena de decoració arquitectònica. Penseu, per exemple, en Poblet. I us parlo ràpidament de Bernat de Claravall o de Clairvaux. Va ser un abat, monjo, va reformar l'ordre del Cister, on havia ingressat ja feia uns anys, per la tal se'l considera cofundador d'aquest ordre i es venera com a sant per les esglésies catòlica i ortodoxa. Aquesta és una imatge actual de l'abadia de Claravall, que està convertida avui en presó, i a l'esquerra un quadre, una pintura sobre fusta de Sant Bernat de Claravall. Els seus escrits, com la cèlebre Apologia a Guillem, han estat la base de multitud d'interpretacions dels teòrics de l'art i de l'estètica sobre l'art romànic i el gòtic. De fet, una font d'informació per saber com era, com es construïa i com es treballava a l'època del romànic són els escrits de Bernat de Claravall. D'aquesta Apologia de Guillem us citaré alguns paràgrafs, per exemple aquest que teniu en pantalla, us el llegeixo. Diu: de què serveixen aquestes pintures tan boniques que estan exposades a la immundícia de la pols constant? En fi, a què venen totes aquestes coses per uns pobres, per uns monjos, per unes persones espirituals? O aquest altre: prohibim que siguin fetes escultures o pintures amb les nostres esglésies o dependències monasterials, perquè mentre es presta atenció a tals coses es descuida el profit d'una bona meditació o la disciplina de la seriositat religiosa. Malgrat això, tenim creus de fusta pintades, i ho diu com si fos un sacrilegi. La paraula val més que la forma enganyosa de la imatge. Si això jo ara us digués que ho diu la religió musulmana, què en diríeu? Perquè això ho diu la religió musulmana. La religió musulmana està en contra de les imatges, de tot això, com ja segurament sabeu. Quan Bernat de Claravall escrivia aquest text, imagineu-vos el mal rotllo, s'estava construint Cluny 3, amb les seves descomunals dimensions, o sigui que dintre de la mateixa ordre dels benedictins, doncs tenim aquesta diferent manera d'entendre les coses. Perquè, de fet, un dels punts que es considerava més provocador en la concepció d'una església era la presència de torres, i a Cluny 3, a falta d'una, en posaven dues. En realitat, es poden comptar fins a 177 abadies esteses per tota Europa, des de Noruega fins a Portugal i des d'Irlanda fins a la Calàbria, de les que va proposar Sant Bernat de Claravall. Si bé no va ser el fundador de l'ordre del Cister, sí que va ser l'artífex del seu èxit, va ser el que el va promocionar i el que el va llançar.
Durant la seva època es van veure moltes disputes entre benedictins, que seria el concepte genèric, i que hi havia monjos que seguien sent benedictins, cluniacencs, que eren els de Cluny, que també eren, de fet, benedictins, i cistercencs, que eren els del Cister, que també eren benedictins, però bastant barallats entre ells. De fet, hi ha algun monestir, que jo ho he pogut veure, amb el qual tenen la figura de tots els monjos i abats i patrons que han tingut, i el quadre de Sant Bernat de Claravall, els tenen en quadros, en pintures, el quadre de Sant Bernat de Claravall el tenen posat cap per avall. Bé. A la seva mort, quan mor Bernat de Claravall, es trobava al capdavant d'una immensa sèrie d'afiliacions amb més de 170 abadies.